Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Setmana clau en la temporada turística. De moment, més turistes, però menys espècies. Els xiquets que moren després de 6 mesos de gestació seran inscrits a partir d'ara al registre. Arranca el Mediterrània Festival amb concerts gratuïts a la platja. I en els esports desvelarem noms propis del Club de Futbol Gandia. Com és tradicional, el Pont d'Agost s'ha convertit en el moment més important en la temporada turística, tant a nivell d'ocupació en hotels i vivendes com de clientela en els negocis del sector hostaler. Les primeres impressions són molt positives. Hi ha més gent que en temporades anteriors, encara que en el sector no tenen clar que això es traduïsca en millor negoci. Segons ha declarat a Ràdio Gandia Ser el representant de l'Associació Empresarial d'Hotels de Gandia, de moment la despesa per client està sent inferior a la d'altres temporades. S'observa des de principis de l'estiu, i ara encara s'està accentuant més, que cada turista es deixa menys diners tant en l'allotjament, reduint dies, com també en les despeses als restaurants. Per tant, tot i que a primera vista sembla que la campanya apunta a rècord de visitants, caldrà esperar al final de l'estiu per a veure si per a la indústria turística resulta tan gratificant. Des del passat 10 d'agost s'ha donat un pas més en els drets de les famílies que pateixen la pèrdua dels seus fills tant durant la gestació o l'etapa perinatal, és a dir, just abans o després del part. D'esta manera, els nadons que muiguen a partir del 6è mes de gestació poden ser inscrits al registre, una novetat que, més que nous avantatges legals per a les famílies, suposa un reconeixement moral. Sobretot a nivell emocional és algo important, perquè al final els nostres fills i filles que havien nascut sense vida estaven registrats en un registre que es deia de legajo de abortos, que el nom en si ja sona fatal. Aleshores, pues, és important, sobretot emocionalment per a nosaltres, que se les doni importància, que puguen tindre un nom i uns cognoms, perquè fins ara no tenien nom, estaven registrats com fill de, en el meu cas, pues, de Letícia Martín. Entonces, ara sí que poden tindre nom com noms a nivell emocional és important, perquè ens anem a casa sense els nostres fills, però almenys poden estar registrats com a que han existit. A més, esta novetat del registre tindrà caràcter retroactiu, el que suposa que en casos com el de Cristina Ibiza, membre també d'esta associació i que va perdre el seu fill fa 9 anys, per fi podrà inscriure'l ara en el registre civil. En el nostre cas, que fa 9 anys que van sofrir la mort dels nostres fills, podem demanar que es canvie del legajo de abortos al registre civil i podem posar-los en nom i cognoms i posar que són fills nostres, en este cas. A esta associació li devem també que en l'Hospital de Gandia hi hagi un protocol per a que el personal sanitari sàpiga com tractar a les famílies que passen per una situació tan traumàtica. Nosaltres sempre estem obertes i a disposició de tot el món. En l'Hospital de Gandia, en este cas, sobretot, tenen les nostres caixetes del record que sempre entreguen a les famílies quan hi ha algun cas de mort, si està sonant perinatal. Allí n'hi ha uns fullets on estan els nostres contactes. I si no, poden, si acudissin al centre de salut, les matrones, en l'hospital, sempre tenen el nostre contacte i no n'hi ha ningun problema. El grup municipal del Partit Popular en l'Ajuntament de Gandia ha denunciat l'estat actual en el que es troba l'antic camp de futbol de la Banyosa, que segons els populars, després d'anys d'abandonament, s'ha convertit en un abocador il·legal. El regidor Vicent Gregori assegura que fa anys que s'està denunciant este fet i encara que són conscients que este espai està afectat per una reserva de sòl per a un futur desdoblament de la ronda de circumval·lació, fins que s'aproven definitivament les obres, cal que es prenguin mesures, com per exemple, tancar l'accés al recinte.
arranca la programació del Mediterrània Festival. Després de 3 anys a Tavernes de la Vairina, en la seva quarta edició es trasllada a Gandia i arriba amb diverses novetats. Vetusta Morla o Leiva són els caps de cartell d'enguany. L'escenari principal s'ubicarà al Parc de la Festa, des d'on actuaran també grups com la Casa Azul o GT Calor. Però més enllà d'estos concerts, enguany també es pot gaudir de diverses iniciatives com la del Mediterrània al carrer. Els primers records del Mediterrània Festival ja sonen a Gandia. Una de les novetats d'esta quarta edició són iniciatives com esta, Mediterrània al carrer. Esta setmana s'ofereixen concerts gratuïts en diverses localitzacions de la ciutat, però també des de la platja. Avui, les encarregades d'amenitzar el matí han sigut Lisa Simpson, des d'aquest escenari, ubicat junt al mar Mediterrani. Demà continuarà el Mediterrani al carrer amb 2 concerts més. Franvi a les 12 hores i Nyeku a les 20 hores. Divendres, últim concert a la platja nord amb Maren i dissabtes, concerts gratuïts es traslladen a la plaça de l'Ajuntament. Per ara, tot i el calor del migdia, la música a la platja ha estat molt ben rebuda pels visitants. Estic gaudint del concert a la platja un dilluns d'agost, m'ho estic passant molt bé. M'encanta la seguir i quan podem anar on podem anar, anem. El 12 del migdia fa un poc de caloreta, però bé, està guai, està xulo. Fa calor, però no és tan bé i es nota. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Continuen els moviments en el Club de Futbol Gandia per a la propera temporada, tant des de la part més institucional en format de comunicat com en la part esportiva contactant amb jugadors i tècnics. En quant als comunicats, a través de les xarxes socials del club, el president en funcions de l'entitat blanquiblava, Roberto Amarilla, ha emès un nou comunicat on assegura que la roda de premsa serà el proper 18 d'agost a les 12 hores en el Guillermo Lagüe i que l'assemblea de socis es viurà el 30 d'agost. En ambdues ocasions es presentaran els nous inversors que han entrat a formar part del Club de Futbol Gandia. Per la banda purament esportiva, estos últims dies han eixit nous noms a la palestra tant per a la banqueta com per a defensar la samarreta en el verd. Com a entrenador ha sonat el murcià Sergio Campos, entrenador del Socuellamos les 2 últimes temporades, on en la primera va aconseguir salvar el conjunt del descens a tercera ref, però en la següent va ser destituït abans d'acabar la temporada per una mala ratxa de resultats. En quant a jugadors, han eixit 4 noms, 3 que poden arribar i un que estava a punt però finalment ha decidit signar per un altre conjunt. Els que poden arribar són Lolo Ibars, migcentre que la temporada passada va fer un bon paper en l'ascens de l'Oriola, Marcos Blasco, de 22 anys i migcentre que va ser peça fonamental en l'ascens del Torrent, i David Gómez Pantoja, davanter de 31 anys, que estava en el Jerez. El que volien amb intensitat però que finalment no podrà ser és José Luis Romera, que finalment jugarà en el Club Deportivo Utiel, encara que ha estat molt prop de jugar en el Guillermo Lagüe. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.